Cuidado. Thank you.
ادامه گی برای که تیم بگذاره چه مرده؟ بیا دیگه Thank you.
Bueno, ja està. Ja n'hi ha prou. Es pot donar una galeta. Ja n'hi ha prou. Benvingudes i benvinguts a les Corts, l'acte protocolari i solemne que la colla gegantera La Pessigolla de Valls ofereix a la ciutat tot recreant l'estada de la reina Elionor a la nostra vila, en el marc de la Fira de Santa Úrsula, i que alhora dona a conèixer conjunts d'imatgeria festiva rellevants del país i d'arreu. Una de les novetats importants d'aquest any, ja que l'Església s'ha negat a treure el reliquiari de Santa Úrsula original, és la presentació de la reproducció de la peça gòtica que s'ha creat per l'ocasió. I d'aquí, també, el canvi d'ubicació de la celebració. També tenim el goig de presentar-vos el gegantó Pere II el Gros, fill de Leonor i Pere el Primer, que ha arribat aquest matí a la nostra vila per acompanyar els seus pares. Incorporem, a més, a la comitiva reial el Ball de Banderes, portat a terme pels més joves de la colla i que obre pas als reis al so dels seus tambors. En aquesta segona edició comptem amb la presència dels gegants de Fraga, com a convidats de fora de Catalunya, i els gegants de Falset, com a gegants històrics de Catalunya. Thank you.
Seguidament, la nostra reina Leonor oferirà el seu ballet al reliquiari de Santa Úrsula. Tot seguit, per primera vegada a les Corts, el Ball de Banderes fa la seva entrada amb música de Francesc Sans i coreografia de Marina Egea.
Veus ací l'infant Pere el Gros, fill primogènit del rei Pere I de Xipre i de Leonor Maria d'Aragó i Foc, i que regnarà sobre Xipre com a rei Pere II. La figura ha estat construïda per Sergi Iglesias i adillada amb la indumentària realitzada per Josep Maria Casas. Seguidament, Pere i Eleonor faran el seu ball. Des de l'Aragó tenim el goig de rebre els gegants de Fraga, en Manuel i la Pilar. En Manuel representa un típic treballador amb el vestit d'home fragatí tradicional de Balones. Ella, la Pilar, representa una bonica fragantina amb el vestit típic de faldetes i amb el clàssic pentinat de picaport, típic de la població. Els gegants
van ser construïts el 1994 per Manel Casserres i Boix, però degut a un incendi al Palau de Montcada, indret on estaven exposats, es van haver de tornar a fer unes rèpliques l'any 1998, fetes per Manel Casserres i Soler, fill del qui havia fet les figures originals. Gegants històrics de Catalunya, ens acompanyen els gegants mitjans de Falset. No es té constància de la data exacta de la seva construcció, però al seu interior es va trobar un retall de diari que datava de l'any 1820. No obstant, en estar fets de material molt fràgils, es van substituir per unes còpies fetes l'any 1993 pel taller ballenc L'Entremés. Els gegants originals resten al Museu Comarcal del Castell de Falset. Aquests han tingut diversos vestiments, els que han caracteritzat com burguesos, xinesos i pagesos. L'any 2018, amb motiu del 25è aniversari de les rèpliques, els gegants van tornar al seu origen amb el vestuari de burgesos.
Abans de cloure aquest acte amb el ball solemne, volem donar les gràcies a tots els participants, en especial a l'Associació Medieval de Montblanc pel seu suport i assessorament, a les colles convidades de Fraga i Mercet, a l'Ajuntament de Valls i a tot el públic que ens heu acompanyat durant aquesta jornada. Pere del Gignan fou rei de Xipre, de Jerusalem i d'Armènia des de 1358 fins 1369, quan va morir. El seu regnat va ser el més brillant de la dinastia Lusignan i va ser un dels últims reis croats. Va reviure l'antiga ordre de Lusignan de cavalleria, anomenada Ordre de l'Espasa. Elionor d'Aragó, implicada en afers tèrbols un cop vídua, va tornar a Catalunya i es va instal·lar a Valls, essent senyora de la ciutat de 1382 a 1388. La seva estada a casa nostra va estar marcada per les cambres revoltes populars en contra seva. L'any 1383, per l'anomenat conflicte del vi, en compensació, la reina va regalar la ciutat de Valls al carrer de la Cor, l'àliga, el reliquiari de Santa Úrsula, la faixa de l'escut de la ciutat, l'espina santa i la torratxa. Amb tots aquests elements, el músic ballet Francesc Sans va composar el ball solemne i cerimoniós dels gegants que només es pot veure un cop a l'any a l'acte de les Corts, ofert al reliquiari de Santa Úrsula, copatrona de la ciutat, els convidats i els ballets. Ballaran al so de la cola ministres Bufalora. Yeah.